Molt bé, doncs benvinguts a tothom en aquesta jornada del curs de formació d'actualització en pediatria del Col·legi de Metges que fem cada any. I avui per mi és un gran plaer i un honor presentar-vos al ponent ja conegut per tots, l'Eudald Sellarés, perquè amb l'Eudald bueno, ens coneixem de fa molts anys. De fet, vam compartir la residència el mateix any, el mateix grup de guàrdia, doncs hem compartit moltíssimes coses i sempre és un honor presentar-li i veure com s'ha fet un nom dins de la dermatologia pediàtrica. El coneixeu quasi bé tots, l'heu sentit segur un munt de vegades, és un grandíssim comunicador i segur que té moltíssimes coses a dir, molt interessants, de la patologia de les ungles, que és el tema que ens tracta avui. Doncs, Eudald, encara que no et podem rebre físicament, doncs una abraçada i endavant. Molt bé, moltes gràcies, Edu. Bueno, parlar d'ungles, la primera vegada que em vaig intentar organitzar una xerrada d'ungles, la veritat és que vaig pensar, val la pena parlar d'ungles, no? Perquè és una part del cos que tenim, jo crec, una mica oblidada, és la part més distal que tenim del cos i que moltes vegades no li donem la importància que té. És tant com que si intentem descriure les zones anatòmiques de l'ungla, segurament la gran majoria tindríem dificultats per dir què és cada cosa, eh? Sabíeu que la ungla és una làmina totalment transparent, que no té color, que té aquest aspecte rosat senzillament perquè el que veiem és el llit vascular que hi ha a sota. Sapigueu que la ungla estarà produïda per l'epiteli germinatiu de la matriu de la ungla i que va creixent en direcció distal i transversal. Dues parts importants són els plecs laterals i el plec proximal, que és la cutícula també, i després la zona que hi ha subungueal i la zona de la matriu. Quines funcions té la ungla? La principal és la de protegir i revestir la part distal dels dits, que amb els petits traumatismes que fem no ens lesionem els dits. Però també serveix per l'aprensió, per esgarrapar, per la sensibilitat tàctil també té una part important i per molta gent doncs, també és una part estètica. I recordeu que creixen les ungles, en els nens creixen molt més de pressa que en els adults i creixen de mig mil·límetre a un mil·límetre per setmana. I a diferència dels pèls, que les ungles no facen com en el meu cap, doncs que cauen i no tornen a créixer, sinó que sempre creixen de forma contínua durant tota la vida i no cauen. Si feu revisions d'alteracions ungueals, us trobareu doncs, que diferents estudis parlen de patologia relativament freqüent, amb una prevalència que pot arribar a l'11%, fins a altres revisions amb qual la patologia és, la descriuen com a molt poc freqüent. Siguem en un intermig d'un o de l'altre, la veritat és que ens trobem en aquests pacients a la consulta i que ens donen dificultats diagnòstiques i de tractament. I en els adults, quan parlem de patologia ungueal, ens ve a la ment la onicomicosi. I en els nens. És important l'onicomicosi. Ja veureu, doncs, amb la xerrada d'avui, que la onicomicosi en el nen no té res a veure amb l'onicomicosi de l'adult. Ja veureu que no és el més important. Un petit exercici abans de començar, no és un examen. Us posaré 5 fotografies. Intenteu mentalment pensar quines d'aquestes fotografies és una onicomicosi. Aquí us presento un primer cas, un segon i un tercer. I el quart i el cinquè, doncs, teniu aquest altre ungle d'aquí i aquest altre ungle d'aquí. I mentalment, doncs, us dic que repasseu doncs, quin diríeu que és una onicomicosi. En el primer, el que és una onicomicosi i que és avançada és aquest del número 2 que ha provocat una destrucció de l'ungle. Els altres dos ja veureu que són patologies que explicarem durant la xerrada. Igual que aquest, que és la forma més típica d'onicomicosi en el nen, que és la forma distal i lateral, però que ja en parlarem. Igualment, si jo fa uns anys us hagués explicat el cas d'un nen que ens el porta la seva mare i que està molt preocupada perquè té unes ungles que es trenquen i que fins i tot han caigut i que afecten a diverses ungles, i jo us digués quina us sembla que és la causa més freqüent que hagi pogut provocar això, i hauríem parlat de dèficits vitamínics, hauríem parlat de vacunes, poder, reacció vacunals, de la malaltia de Kawasaki o també hauríem descrit la malaltia de boca a peu. I us la descric perquè això actualment és pràcticament la causa número 1 de patologia ungueal en el nen petit. Si és aquesta separació de l'ungla del llit,
ungueal i que pràcticament quan acaba de caure, a sota ja tenim la nova ungla definitiva. I això és una onicomedesi, que és aquesta doncs, separació que no fa mal. Pot afectar a totes les ungles, a poques o una, i que realment doncs, es recupera de forma espontània en 1 o 4 mesos. I veieu aquí una altra imatge molt maca d'aquestes ungles que es desenganxen de la seva matriu. I us recordo, per als que sou més joves, que això doncs, hi va haver un gran boom a l'any 2008, quan a la premsa no científica va començar a sortir de que hi havia una epidèmia vírica a una guarderia de València que feia caure les ungles en els nens. Senzillament era una onicomedesi provocada per la malaltia de la boca mà a peu. Es presenta al cap d'unes setmanes d'haver passat la malaltia i a vegades amb petits brots epidèmics de què en tenim diversos. No està relacionat amb la gravetat de la malaltia, és a dir, en formes, ja sabeu, molt aparatoses de boca mà a peu i que no fan onicomedesis i formes lleus que sí que en fan. La causa ben bé no es coneix perquè s'intueix que pot ser una inflamació del voltant de la matriu, però també s'ha trobat virus replicat en la matriu de l'ungla, però que realment no s'ha pogut demostrar que sigui la causa de l'onicomedesi. Però, sobretot, no us oblideu que hi ha altres patologies que poden provocar onicomedesi. La boca mà a peu, el Kawasaki, l'Steven Johnson, és a dir, tot de malalties, unes dermatològiques i de l'altra sistèmiques que poden provocar un deteriorament del creixement ungueal de la matriu. Recordeu que també hi ha una forma d'onicomedesi que veureu amb el nadó a les poques setmanes de vida, que li cauen les ungles i que es creu que és degut a la situació estressant del part. Bueno, això era una mica d'introducció perquè analitzéssim que és una patologia que pot ser important i us he dividit la xerrada en aquests apartats. Veurem unes alteracions fisiològiques i transitòries, unes provocades per traumatismes, d'altres per infeccions. Veurem com les malalties dermatològiques i inflamatòries poden afectar determinats tumors que ens afecten i molt per sobre, i si no hi ha temps ens ho passarem, trastorns congènits que són malalties realment rares. La primera alteració fisiològica, pràcticament, són les ungles dels nadons. Aquestes ungles que els pares estan tan preocupats amb si les poden tallar o no, els hem d'explicar que són unes ungles molt fines, toves, trencadisses i que realment de seguida es trencaran. Faran petits trossets de la placa distal i que a poquet amb l'edat es aniran engruixint, es aniran tornant més fortes i milloraran. Sapigueu que això mèdicament es diu onicosquícia o onicosiasi. Altres causes, la més important és l'onicofàgia o els petits traumatismes repetitius o xumar-se els dits. Veieu una altra onicosquícia amb ungles trencades en petits fragments. Una altra patologia que veureu molt freqüent i que els que els desconeixeu, si us hi fixeu, perquè ho presenten el 65% dels nadons, és l'ungla triangular, que té aquesta forma de triangle amb la base proximal i el vèrtex distal. I sembla ser que seria un creixement asincrònic de la ungla que és més ràpid en el centre i més lent a la perifèria, en el lateral. És habitual que veiem una hipertròfia dels plecs distals i laterals i veureu que és una ungla d'un aspecte triangular, però que realment no té cap signe d'inflamació periunguial i que es resol espontàniament en 2 o 3 mesos. Fixeu-vos, aquestes són de la literatura, unes ungles doncs, en el néixer i al cap de pocs mesos aquesta ungla estava perfectament, ja no era triangular. Una altra que pot ser una forma fisiològica en el nadó és la coileonychia o celonychia, que és aquesta ungla en forma de cullera i que ho veureu també típicament amb nadons i lactants, sobretot en el dit gros del peu, i només heu de pensar que pot ser secundari si afecta a diverses ungles i si és persistent amb el temps. I potser la causa més habitual que ho pugui fer és l'anèmia ferropènica, junt a altres malalties que ja anirem parlant que poden donar alteracions ungueals. Els marges distals i laterals queden doblats, veieu, com en aquesta foto vers en amunt, i recordeu doncs, que a mesura que es va engruixint la làmina ungueal es anirà agafant la forma normal. Es pot estar present en pacients amb malalties de base, com aquesta
adolescent amb celiaquia i que probablement, si solucionem o controlem la celiaquia, probablement aquestes ungles milloraran. També pot ser fisiològic o de forma transitòria les anomenades línies de Vaux. Les línies de Vaux, que són aquests solcs transversals de l'ungla que poden anar de banda a banda i que de forma progressiva van de la part proximal a la distal, heu de saber que només és una reacció inespecífica a l'estrès d'actuació sobre la matriu i que fa una interrupció transitòria de la formació de l'ungla. Igual que l'onicomedesis, que seria una interrupció més agressiva, aquí seria una interrupció transitòria. Ho veureu en situacions diferents. En els nadons es pot veure igual que l'onicomedesis i en malalties doncs, que fan febres altes, Kawasaki, acrodermatitis o malalties que ens poden afectar la matriu. Com us he dit, en els nadons ho podeu trobar i que tenen una resposta espectacular en poques setmanes. Fixeu-vos aquí unes diferents línies de Vaux, és que senzillament han actuat diferents situacions estressants i que han provocat petites interrupcions en el creixement. Una altra varietat és les ungles en chevron o en espina de peix, que són aquests solcs longitudinals obliquats que formen una forma de V amb el marge distal on hi ha el vèrtex. Apareixen tard, cap als 5 o 7 anys, i desapareixen ben bé amb l'edat. I fixeu-vos que són aquests solcs que van en forma com de triangle. Deixem aquestes anomalies transitòries i passem amb algunes que també són transitòries, però que són provocades pels traumatismes. La número 1 és l'hematoma subungueal típic de quan ens enganxem el dit i que té una solució fàcil, que és punxar-lo. I després aquests peus, que els veureu molt habitual i que moltes vegades els pacients ni consulten. I ho veureu doncs, amb jovent que fa esport, sobretot amb futbolistes i amb gent que balla molt i que són petits traumatismes en el dit ungueal i que fan, doncs, senzillament, són petites hemorràgies. Si teniu dermatoscop, doncs ho podeu mirar i veureu que és sang aquí i que no s'ha de fer absolutament res. A vegades podem canviar el calçat i que sigui que protegeixi més, però que normalment no cal fer-ho res. Un altre dels traumatismes és els traumatismes que ens autoprovoquem i dintre dels més freqüents és la distròfia canalicular mitja i que senzillament és l'hàbit, després tirarem enrere, però és aquest, el que tenen molta gent, que és amb el dit índex, rascar-se des de la matriu enllà i el que fan és provocar-se aquesta lesió. I senzillament és degut a traumatismes repetitius del plec ungueal. També ho veiem amb la gent que es mossega la cutícula o també s'ha descrit amb guitarristes per petits traumatismes repetitius. I és això, és aquesta distròfia ungueal en forma transversal i que si realment ho continuem fent amb el temps, podem provocar una distròfia greu pràcticament irreversible. Una curiositat, si us hi trobareu, veureu que la cutícula doncs, desapareix, desapareix del tot, que seria aquí el plec de pell que tenim aquí, desapareix. Un altre signe de traumatismes és la leuconíquia puntata, que són aquests punts blanquinosos petits que hi ha a les ungles i que quan jo vaig estudiar i em va començar a agradar la dermatologia, el dermatòleg em va dir, diu, què és això? I si em dius que és dèficit de calç, ja pots cardar el camp. I és una veritat, durant molts anys es considerava que això era un dèficit de calç i no és un dèficit de calç, sinó que és secundari a petits traumatismes de les ungles. Això fa que hi hagin cèl·lules hiperqueratòsiques que l'únic que fan és que alteren una mica el pas de la llum i deixem de veure la zona vascularitzada del dit ungueal. És segur. La causa número 1 són petits traumatismes. També és un signe que podem veure en malalties com l'alopècia areata o la tiroiditis. I veieu, és la mateixa foto, però ampliada d'aquests defectes que poden afectar a múltiples. Ho veiem amb gent que fa molts treballs manuals o que fa activitat de cops. Aquí una puntata i aquesta és amb una doncs, que li van fer crioteràpia amb una berruga que tenia en aquesta zona i va fer doncs, una lesió important. Les altres, si us hi fixeu, doncs tenen formes diferents, però sempre ho trobareu amb ungles d'aspecte normal. Hi ha una forma que és més típica de l'adult, que és aquesta leuconíquia transversa, que diu que són ratlles transversals i que això és degut a manicures intenses,
o manipulacions repetides de, sobre la matriu. I potser el que ens fa més mandra a tots els pediatres quan ens venen és l'ungla encarnada, és a dir, l'ungla enclavada, una mica perquè estem una mica perduts i a vegades no sabem ben bé com tractar-los, els acabem derivant en algun lloc i a vegades ens els maltracten. I podríem dir que una ungla encarnada senzillament és que les vores laterals perforen la part del plec lateral de la pell i provoquen una reacció inflamatòria. Una reacció inflamatòria que sembla una reacció inflamatòria cosa estranya. Sobretot ho veureu al dit gros del peu i sobretot en els plecs distals i laterals. Es pot afectar a qualsevol edat, però és molt més freqüent en el nen gran i en l'adolescent. I té una explicació lògica perquè, doncs, depenent de l'edat, tant l'activitat com el pes del pacient com la gruixària de l'ungla és diferent. Amb un nen petit, lactant o nadó, van descalços, les ungles són primes, els nens pesen poc i fan poca activitat. I a mesura que va creixent el nen, cada cop fan més activitat. Fins a arribar a l'adolescència, que són nens que fan molta activitat, que fan una activitat física intensa, que fan esport, que fan dansa, que sovint van amb unes sabates o oclusives o massa grosses i que fan que això sigui un efecte productor d'una ungla encarnada. Si mireu estadístiques, hi ha un pic molt important a l'adolescència i a dintre de pediatria doncs, torna a ser un pic a l'adolescència. La etiologia és multifactorial, però ja veureu que hi ha dos factors importants, que és el tallat incorrecte de les ungles i la utilització d'un calçat inadequat. D'altres, traumatismes repetitius, l'obesitat, tenir ja determinades malformacions congènites de les ungles, la desviació congènita de l'ungla del dit gros, mossegar-se les ungles i tot un sinfín de malalties associades o fàrmacs. Però, com us he dit, hi ha dues causes per excel·lència. Una és tallar-se malament les ungles del peu. Les ungles del peu s'han de deixar com una mica llargues i tallar-les rectes, mai apurar les bases, perquè farem espícules que es puguin apretar. I l'altra és la utilització d'un calçat inadequat. El més freqüent és que sigui un calçat estret, que això el que fa és que apreta l'ungla lateralment i modificarà tot el plec. Però recordeu que un calçat molt ample també provoca facilitat de traumatismes i també ho facilitarà. I no us oblideu que els mitjons estrets o amb costures grosses també poden apretar i poden ser una causa. Quins graus hi ha? Doncs la primera fase o lleu és la que hi ha una mica d'edema i eritema i dolor a la pressió. A la segona fase ja comencem a tenir formació d'exudació i dolor. I una tercera fase que, com veureu, tenim teixit de granulació. Aquí teniu les tres seguides. Tenim una forma lleu amb eritema. Aquí hi ha supuració i aquí teixit de granulació. També les formes aquestes agressives són més importants a mesura que passa l'edat. I repassem un altre cop, forma lleu aquí, es comença a complicar i comencem a tenir una exudació i formació de crostes i comencem a tenir formació de, com un granuloma de cos estrany important. Com es tracta? Recordeu que la nostra obligació és intentar que no arribin a ser quirúrgics. La primera part és la prevenció, seria una bona cura dels peus i les ungles, tallar correctament les ungles i utilitzar un correcte calçat. Si amb tot i això realment hi arribem, doncs hem d'intentar eliminar la causa que ho provoca, hem de protegir el plec que hi ha al costat de l'ungla i ajudar al rebrot normal de l'ungla. Això actualment doncs, ho fem amb tractament mèdic. El primer que s'ha de fer és remullar els peus amb aigua tèbia. Va bé fer foments amb aigua de farigola o amb aigua de borof si està molt exudatiu. Es pot aplicar una pomada d'antibiòtic i cortitòpic per desinflamar i curar la petita infecció que hi ha. I l'altre, el més important, és intentar aixecar aquesta cara lateral enclavada i que l'ungla torni una mica cap a fora. Hi ha diversos mètodes. Jo crec que els pediatres en tenim un, que és el que hem de dominar i el que hem de conèixer, que és el taping. Hi ha altres, us ensenyaré només imatges, però que el taping és fàcil de fer i la veritat és que és molt agraït. El més important de tot és que és eficaç, és agraït i que no és dolorós i és barat. I consisteix en fer una espècie de taping, agafar cintes adhesives i el que intentem és separar el marge lateral de l'ungla del plec ungueal
i que la ungla torni en el seu lloc inicial. Amb això el que fem? Reduïm el dolor, reduïm la inflamació i el teixit de granulació. Fins i tot si hi ha supressió ho podem fer. Es pot portar 24 hores al dia o només al dia i ho podem fer fins que solucionem el problema o inclús de forma preventiva si realment doncs, sabem que anem a fer una caminada intensa. I senzillament és fer un taping. És molt fàcil. Poseu l'origen en el plec que tenim enclavat, traccionem una mica, estirem aquest plec i donem tota la volta com si fóssim un taping d'un fisioterapeuta. Hi ha diverses maneres de fer-ho, però sempre és el mateix, estirar i fer que aquest plec es desenganxi del sostre, del terra de l'ungla. També pot ser que afecti més rarament el terç distal, però també ho pot ser, i el part lateral, així. D'altres maneres és tallar l'espícula que està clavada i posar a sota turundes, per exemple, de gasa, i fer que així l'ungla creixi bé. O fer petits artilugis de plàstic per posar a sota i que vagi creixent la ungla fins a millorar tot l'aspecte. O un fil dental intentar aixecar-ho o fins i tot posant com uns clips especials per aixecar la ungla. Amb tot el que intentem és treure l'ungla enclavada d'aquest plec i que recuperi la seva forma inicial. Aquest és l'últim que hauríem d'intentar, que alguna vegada s'hi ha d'arribar, que és la cirurgia. La cirurgia és dolorosa, l'anestèsia fa mal i hem d'intentar arribar aquí. També és important els repelons. Els repelons és una causa important també de traumatisme que pot portar conseqüències. Senzillament són aquests petits fragments de pell que hi ha molta gent que té tendència a arrencar-los o mossegar-los i això fa que s'esquincin i que es puguin infectar i provocar una paronícia. Senzillament veieu, és això, que la gent s'ho menja i a part de fer mal a l'ungla, doncs ens pot provocar una paronícia. Que ja entraríem a la part d'infeccions i que senzillament això és una infecció dels plecs unguials. La causa número 1 és l'estafilococ aureus, però sabeu que l'estreptococ també hi té un paper important. I aquí trobeu tots els signes inflamatoris. Eritema, edema, material purulent en el solc i també un dolor pulsàtil que expliquen molt bé els pacients i que, sobretot, si afecta la zona de la matriu, pot afectar la matriu i ens pot donar alteracions de les ungles. Fixeu-vos doncs, en aquest cas doncs, que ha provocat, ja veieu, un desenganxament de la ungla. Si es pot extendre, afectar, fer hemorràgies, com en aquest cas, i necrosis, i sabeu que a part dels repelons, doncs les causes és el succionar-se els dits, l'onicofàgia, traumatismes, l'ungla enclavada i les immunodeficiències. El tractament moltes vegades, si és lleu, és escalfor local i antibiòtics locals. Si és extens, hem de fer antibiòtics sistèmics i si no millora i el dolor és molt important, doncs senzillament és provocar el drenatge. Si està a punt de caramel, doncs drenar aquesta lesió i continuar després amb tractament tòpic. La paroníquia crònica, que és una patologia molt freqüent en l'adult, a pediatria és molt poc freqüent. I la causa principal que tenim és el xumar-se el dit, que això fa doncs, que hi hagi un teixit doncs, danyat en aquesta zona d'aquí. Normalment és indolora, perdem la cutícula i no veureu habitualment pus i en canvi sí que veureu petits canvis distròfics de l'ungla. També ho trobareu en malalties greus, com la candidiasis mucocutània, síndromes d'immunodeficiència o la acrodermatitis enteropàtica. També és fàcil trobar-ho en patologia doncs, diferent, com aquest cas de paroníquia per escabiosi, que tenia àcars molt aquí, en aquesta zona d'aquí. No es feia bé el tractament i aquí sortien doncs, provocant una lesió en el plec de l'ungla. O en casos ja extrems de xumar-se el dit fins a extrems molt patològics, una destrucció total de la ungla. Els virus també ens poden afectar la ungla i potser el més dolorós de tot és el voltaditz herpètic. El voltaditz herpètic doncs, seria una infecció del dit per virus de l'herpes simple, formant les seves típiques vesicoampolles típiques confluents, doloroses, i que realment poden afectar lo habitual és tot el dit, però que poden afectar també la ungla. Fixeu-vos aquí les imatges típiques sempre que veieu això. Això no és un voltaditz bacterià, sinó que és un voltaditz herpètic i veureu sempre formació de vesícules
agrupades que si ho veiéssiu en una altra zona, segur que diagnosticaríeu molt ràpidament d'un herpes. Aquí ja comencem a veure que se'ns pot afectar l'ungla, però fixeu-vos aquesta imatge de la literatura, que és preciosa, amb aquestes vesícules a sota del llit ungueal. També pot afectar el dit dels peus i pot fer el mateix, i veieu que aquesta ungla doncs, ja és diferent d'aquestes altres, i doncs, senzillament és perquè afecta la zona de la matriu i ha provocat una destrucció de la ungla. Com s'encomanen això? Doncs senzillament és per autoinoculació del mateix pacient d'un herpes labial o doncs, de fer petons a algú que tingui un herpes actiu. Com s'han de tractar? Si el volt de dits és petit, el tractament simptomàtic del dolor n'hi ha més que suficient, però si és una mica aparatós, jo us aconsello fer aciclovir una tanda de 7 dies, que l'única no és curatiu al 100%, però que el que intentem és que duri menys temps. El tractament antibiòtic, la veritat és que inicialment, encara que sembli molt aparatós, jo us diria que no el féssiu, i només feu si a la llarga us sembla que pot estar sobreinfectat. L'aspecte pot ser horrorós i és víric. El que sí us desaconsello pràcticament al 100% és fer un desbridament quirúrgic. Pot ser que alguna vegada drenar alguna de les vesícules vagi bé, però fer un desbridament quirúrgic fins i tot pot provocar un agreujament i una difusió sistèmica o una sobreinfecció bacteriana del dit. També els bacteris també poden afectar part de la paroníquia. Hi ha una patologia que heu de conèixer, que és molt típic de l'estreptococ piògens, però que també pot ser per l'estafilococ aureus, que és la dactilitis ampullosa distal, que normalment afecta a la falange, però que també pot afectar, igual que amb tot això, a la matriu, que ja li dona problemes de la ungla. Aquí recordeu que, tot i que és una cosa local, heu de tractar amb antibiòtic per via oral per cobrir l'estreptococ piògens, però jo us recomanaria una cefaló per cobrir els casos que siguin d'estafilococ aureus. Són unes fotos precioses que em va cedir el doctor Xevi Codina i que veieu doncs, amb aquesta col·lecció de pus i tota aquesta reacció inflamatòria. És excepcional a pediatria, però també en podeu arribar a veure les infeccions per pseudomona. Doncs ja veureu que tenen una coloració verdosa típica, que se sol acompanyar de paroníquia i que acaben amb una onicolisi distal o de tota l'ungla. Són difícils perquè a vegades poden coexistir amb càndida. És més fàcil detectar la càndida i tractar com a càndida, i si veieu que un procés doncs, no es cura i que té una coloració verdosa, penseu-hi. I heu de pensar davant de traumatismes, en pacients amb diabetis, amb immunodeprimits i sobretot amb humitat. Jo vaig tenir un cas molt característic que era a casa seva i havien estrenat després de l'època hivernal un jacuzzi exterior i doncs van fer una neteja normaleta i estava plena de pseudomonas i van fer aquest quadre com aquest que vam tenir que punxar i que sortia pus i que vam acabar amb aquesta onicolisis total al final. A vegades és el color tan típic que diem de la literatura, doncs aquest verd fosc, i que senzillament quan és això heu de pensar que és una càndida. Els virus també ens poden afectar i la veritat és que les berrugues periungueals i subungueals, sent una patologia molt poc important, realment donen mal de caps en el que les ha de tractar. Les veureu tant en el plec lateral com en el proximal, com a la zona subungueal. Fixeu-vos, aquest és un cas meu d'un nen magrebí amb una afectació de molts dits, subungueals i en els plecs. I inclús és el mateix nen, de mossegar-se les berrugues, doncs va fer una onicofàgia per disseminació. Són problemàtiques perquè si ens afecten a la matriu ens provocaran una distròfia ungueal. Degut a petits traumatismes poden sangrar i es poden sobreinfectar, i el més important és que el tractament és complicat. És complicat. Jo quan en tinc molts, a vegades provo fins i tot d'aquestes coses que no tenen evidència, com fer tandes d'immunoferon o de tandes d'estimulants d'aquests fisiològics. Si afecta poques ungles, jo encara sóc molt partidari abans de fer formes de tractament agressiu, fer amb cinta aïllant, no sé si ho coneixeu, però és agafar cinta aïllant o cinta americana, donar tota la volta i deixar la cinta enganxada 24 hores o tota una setmana. Sembla que fa una reacció inflamatòria per al pegamento
de la cinta i jo us prometo que he tractat amb molts pacients i que han millorat molt. No s'aconsella, sobretot si és en la zona de la matriu, fer crioteràpia, perquè pot danyar la matriu, i es poden provar l'àcid fòrmic, que és l'Enwars, o amb àcid salicílic en formes no gaire agressives i sobretot vigilant molt de no fer mal. I si no, es pot provar la cinta aïllant. Jo la veritat és que si n'hi ha molts, no us dic cap secret que acabo a vegades remetent amb algun dermatòleg. Per últim, d'infeccions, doncs la que seria la més greu o la més freqüent en l'adult i que en el nen no és la més freqüent, que és l'onicomicosis. Jo sempre dic que no sobreestimeu, però que tampoc subestimem. Realment, jo m'he tingut que menjar alguna vegada algun cas que he diagnosticat que em sembla més una distròfia i al cap d'unes setmanes dir, ostres, saps què? Agafem mostra, fem un cultiu i fins i tot una vegada amb un que sospitàvem a part una malaltia més lletja, amb la biòpsia em van dir, escolta'm, no és per res, però està ple d'hifes. És a dir, que realment, si tenim dubtes, hem d'agafar mostra i cultivar. És perquè el diagnòstic és difícil, les formes típiques són a vegades difícils de veure i a vegades no hi pensem tant. En els últims anys, aquesta patologia ha augmentat en incidència i probablement és perquè tenim molta major consciència de fer un estudi diagnòstic clar i perquè, a més, hi ha més factors agreujants. Utilitzem més sabates oclusives, fem més esport, anem més a vestuaris compartits i fins i tot ja s'han detectat més contagis intrafamiliars com a causa important. Sobretot seran les ungles dels peus i sobretot el primer peu. I sovint heu de mirar tot el peu perquè és molt freqüent que estigui associat a una tinya pedis del propi pacient o d'algun familiar i que sigui un contagi intrafamiliar. És com aquest cas, fixeu-vos, té diverses ungles afectades, però no totes, l'altre peu no en té, però en aquest sí, si us fixeu, a nivell d'aquí segur que té una tinya pedis. Sempre veureu això, que hi ha ungles infectades que coexisteixen amb sanes i que la forma més típica és aquesta subungual lateral distal, que comença doncs la part distal i lateral, i que a poc s'aproxima cap a la part proximal amb aparició de canvis de color de l'ungla, groga, marronoses, amb hiperqueratosi subungueal, fins a arribar un moment que es danya l'ungla, que es torna més fràgil i trencadisses. I fixeu-vos, és això, comença per la part distal i acaba arribant fins aquí. Aquest és en un estat evolutiu més avançat i afecta tota l'ungla, però fixeu-vos que aquest també afecta la part distal i lateral. Mireu aquí ampliada, igual, aquí en té una mica, aquí també, i aquesta que ja pràcticament ha afectat tota l'ungla i aquesta ja l'ha destruït. Aquesta igual, una per Trichophyton rubrum, que s'ha carregat i ha fet una onicolisis lateral, doncs amb un nen de 7 anys. O aquest, que era el cas número 3 que havíem parlat de l'inici, doncs que hi ha hagut una destrucció total de l'ungla. Formes més rares i que veureu en pacients immunodeprimits, la subungueal proximal, o la superficial blanca, però que són molt típiques dels pacients immunodeprimits. Què heu de fer si sospiteu una onicomicosis? És obligatori agafar mostra per fer un cultiu. És el gold estàndard del diagnòstic. Què heu de fer? Jo crec que es pot fer, si teniu un bon rotllo amb el laboratori, es pot fer des de primària, a l'hospital no hi ha cap problema, es pot fer també de diverses maneres. Si sou a l'hospital i teniu bon rotllo amb microbiologia, és anar a buscar una placa saboró i agafar la mostra i tirar-la dintre del saboró. Si esteu en el CAP, un aneclin estèril, tancar i enviar al laboratori especificant que és ungla i material hiperqueratògic de sota l'ungla. Perquè sigui més fàcil, és aconsellable deixar estovar una mica l'ungla, rentar-la amb aigua i sabó o alcohol per treure petits comensals de la pell. I sempre intentar retallar algun fragment però de l'ungla que estigui afectada. No val una zona que sembli normal. Llavors, es pot fer cauat, que és difícil de fer a l'ungla, però es pot fer del material hiperqueratòsic, el cultiu, i en alguns casos excepcionals, com us he dit, es podria fer biòpsia. El tractament també discrepa una mica dels adults. Si el nen és molt petit i l'afectació ungueal no és molt aparatosa, els tractaments tòpics o amb làmines, o amb laques,
podrien ser un tractament correcte. Però si ha d'estar molt a sobre i la possibilitat de fracàs és gran, i us heu donat tractaments de 6 o 7 mesos de tractament. L'altre problema és que les laques unguials no trobareu evidència de que es puguin fer a pediatria, tot i que es fan. Jo sempre us aconsello que si teniu una onicomicosi, feu tractament sistèmic. Hi ha múltiples pautes que estan penjades a tot arreu i les tindreu aquí. Actualment, com que la griciofulvina costa molt de trobar, anem molt a la terbinafina, tot i que vigileu, perquè un dels gèrmens més freqüents que hi ha d'infecció de les ungles és el Trichophyton rubrum, i s'han descrit resistències a la terbinafina, que és la que és més fàcil. Penseu que podeu fer el fluconazol, que podeu fer el itraconazol, o que senzillament podeu formular la griciofulvina, i normalment ho fem al 2,5%, i que aquí us he deixat doncs, algunes fórmules magistrals que per poder que us facin en forma de xarop. El tractament s'ha de fer durant setmanes, i us aconsello fins i tot mesos, i és normal que ens en anem els 4-6 mesos com a mínim. L'altra forma de fongs que és típica de l'adult són les càndides. A pediatria és molt poc freqüent. Ho veureu en immunodeprimits i pràcticament ho veureu només en els nadons o lactants molt petits. I la causa número 1 és la candidiasis congènita, que es creu doncs, que és una infecció intrauterina, que possiblement és una forma d'infecció ascendent a través dels últims dies de la gestació. Si el nadó està sa, no és un prematur i no està sèptic, veureu que la forma més habitual és la cutània. Si és un gran prematur, un baix pes o està malaltó, tindreu una sintomatologia semblant a la sepsis. És important el tempo d'aparició perquè ens permet diferenciar amb una altra forma de candidiasi del nadó, que és la candidiasis neonatal. La cutània congènita és d'inici molt precoç, tan precoç com a tot arreu trobareu que és dintre dels primers 5 dies. I en canvi a la neonatal veureu que us parlaran a partir de la setmana o a partir dels 5 dies. Lo inicial hi ha una variabilitat, però normalment trobareu un exantema vesículo pústulo papular eritematós que pot afectar pràcticament a tot el cos, però que té la particularitat de fer vesícules als palmells i les plantes i que es pot afectar amb un percentatge molt alt a les ungles. I que aquesta afectació ungueal pot ser l'única manifestació en determinats nadons. Aquests, veieu, són diferents lesions, lesions que a vegades són molt inespecífiques i que no ens criden l'atenció amb un nadó sa, i que pot anar lligat aquesta afectació ungueal doncs, amb els nadons. I l'altra és les pústules a nivell de palmells i plantes i afectació de les ungles. Fixeu-vos aquí doncs, que ha provocat doncs, línies de bo i onicomedesis de les ungles. Sapigueu que inclús pot ser l'única manifestació. Curiosament, tot i sent una càndida, no s'afecta la zona del bolquer ni la mucosa oral i això us permetrà també diferenciar de la candidiasis neonatal. El diagnòstic. El diagnòstic és clínic, però també podeu fer un KOH o cultius de lesions. I si esteu una mica de sort i el diagnostiqueu els primers dies o el moment del part, hi ha un signe clínic molt important i patognomònic pràcticament que en diuen punts blancs a la placenta i punts vermells al nadó. A la placenta o a la seva prolongació, que és el cordó umbilical. I això és això, és a dir, a nivell del cordó umbilical es poden veure aquestes taques blanquinoses que senzillament el que són llevats de càndida. I el vermell és l'exantema que té el nadó a la pell. Amb un nadó a terme i sa, és un procés benigne i autolimitat que podríeu fins i tot no fer tractament i es curaria en poques setmanes. És més rebel les afectacions de palmells i plantes i les lesions d'ungla. Si, torno a dir, si és un nadó sa i a terme, podeu fer un tractament amb antifúngic local i no heu de donar sistèmic. Si hi ha sospites que el pacient té una altra malaltia, llavors es pot fer tractament sistèmic o no tractar si el nadó és un nadó sa. I, sobretot, si totes les ungles o quasi totes estan afectades, segurament no serà una infecció, sinó que serà un altre procés i normalment serà una malaltia de les que ara parlarem. Les malalties dermatològiques, sobretot les inflamatòries, poden afectar les ungles. I una de les afectacions més típiques que tots sabeu són el pitting de les ungles.
intentarem repassar una mica les malalties més prevalents que ens donen afectació unglial. I primer de tot, descriurem una cosa que a vegades sí que és una forma idiopàtica, però que normalment no és una malaltia, sinó que és un patró morfològic de reacció de les ungles a determinades situacions, que és la traquioníquia. La traquioníquia és una patologia que pot afectar, o una reacció que pot afectar, totes les ungles o només una, i que la malaltia per excel·lència que ho veureu és l'alopècia areata. Són unes ungles d'un aspecte aspre, que sembla un paper de vidre, que perden aquesta brillantor normal que tenen, que trobareu tot el que podeu trobar amb les distròfies ungueals, no teniu lúnula, és de coloració mate, pot tenir pitting i diferents graus de distròfia. És això, fixeu-vos, unes ungles d'aspecte molt aspre i que recordeu que és una reacció o un patró morfològic de resposta a diferents malalties. Aquest és un altre, fixeu-vos, no li van fer tractament ni res i en 2 anys doncs, havien millorat molt aquesta situació. Amb quines altres malalties? Doncs totes les que anirem parlant ara, l'iquen pla, la dermatitis atòpica, el vitiligen, l'ictiosis vulgar, la psoriasis, etc. Hi ha un quadre dintre d'aquests que té més característic, que és la distròfia de les 20 ungles, que us trobareu doncs, pacients que tenen totes les ungles de les mans i dels peus afectades i que normalment tindran el pare o la mare també amb això. Pot ser una manifestació esporàdica, pot ser d'herència o pot ser lligada a malalties i aquí sí que la número 1 és el liquen pla. Sol començar a l'infància i es sol resoldre de forma espontània les formes no lligades a malaltia com el liquen pla. I la nostra malaltia inflamatòria per excel·lència, l'atòpia, doncs també dona afectació ungueal, tot i que a vegades és tènua i que no ens n'entarem. Sobretot ho veurem en els patrons que afecten la part dorsal dels dits i que s'extenen doncs, en els plecs ungueals. I veureu doncs, des de solcs a les ungles, pitting, traquioníquies, fragilitat o fins i tot a vegades la onicolisis. Fixeu-vos aquí un atòpic amb aquest discret eczema periungueal proximal i aquestes estries longitudinals que ha fet doncs, degut a aquest eczema d'aquí. O aquest cas meu de no fa massa, d'un nen que subsaharià amb aquesta forma d'eczemes tan brutals i tan liquenificats que no us he posat una altra, que hi havia aquí una placa encara més important, aquí ja estava millorant, fixeu-vos una lesió molt important liquenificada aquí i aquí, i que al cap d'unes setmanes ve aquí, havia millorat molt l'eczema, però fixeu-vos que havia afectat la làmina i havia provocat un desprendiment de la ungla. El liquen striatus, que és molt típic, sobretot quan afecta aquí, doncs aquesta formació de papuletes que segueixen una línia de blàstic i que quan arriben al nivell de la matriu fan una distròfia. O aquest cas tan espectacular que he agafat del contínuum de l'AEP, espero que em perdonin, però us l'he agafat perquè és preciós, mireu quin líquen inflamat i és un líquen striatus i que ha arribat aquí aquesta ungla i que ha provocat aquesta distròfia important de la ungla. Aquí un altre, un líquen striatus que a vegades inclús costa de veure i que ha fet un cas un pterigium de la ungla i una distròfia de la ungla. El líquen pla, que seria la malaltia per excel·lència en l'adult que ens fa distròfies a les ungles, és poc freqüent a pediatria, però sapigueu que pot ser l'única manifestació de líquen pla en els nens. Si veieu unes ungles amb traquioníquia o amb una distròfia important o amb un pterigium, remeteu en el dermatòleg perquè podria ser una forma de líquen pla. I l'altra malaltia per excel·lència que ens donarà problemes ungueals és la psoriasi. Recordeu que el 10% dels nens amb psoriasi tindran alteracions a les ungles i que aquesta afectació augmenta amb l'edat. Que la lesió o la manifestació més característica és el pitting, que són aquests puntets que hi ha en l'ungla, però ja veureu que en poden donar d'altres. El pitting no és exclusiu de la psoriasi, però els puristes diuen que a la psoriasi hi ha més lesions de pitting i és desordenat i més profundes, i en canvi l'alopècia areata són pittings més superficials amb una distribució molt regular. També podreu veure pitting, ja ho heu vist amb la dermatitis atòpica, amb el vitiligen o amb el líquen pla. I tornant a la psoriasi, doncs recordeu que, tot i que és poc freqüent, pot ser l'única manifestació, normalment veureu que afecta diverses ungles, que empitjora amb els traumatismes, senzillament perquè el traumatisme pot desencadenar un fenomen de Koebner.
I aquí teniu un resum de les lesions que pot fer la psoriasi. Un, el més freqüent és el pitting. Pot haver-hi el que es diuen taques d'oli, que ja us en ensenyaré unes imatges. Pot provocar onicolisi, que és destrucció de l'ungla, hiperqueratosi subungueal, aquestes plaques totalment desorganitzades, fins i tot pot fer hemorràgies subconjuntivals. Aquest és un nen que tenia molt poques lesions de psoriasis, la veritat va costar de trobar, tenia en el malic tenia alguna lesió i retroauricular i en canvi tenia unes ungles ja molt distròfiques. Fixeu-vos aquest que és maco, aquestes taques de color més groguet són ja taques d'oli, amb distrofi, i fixeu-vos que aquest nen a més tenia una dactilitis típica de la psoriasis, de l'artritis psoriàtica. Fixeu-vos a totes aquestes distròfies, amb pitting, amb canvis doncs, de aquí una coiloníquia, aquí una traquioníquia, i ja veieu amb afectació que pot inclús provocar la caiguda de l'ungla. L'alopècia areata és allò que us he dit, i us he ensenyat aquesta foto de la literatura, perquè fixeu-vos que sembla que segueixin unes línies ben marcades, i que senzillament és això. L'alopècia areata és igual, ja ho hem anat dient, pot afectar a poques o totes les ungles i podem anar trobant totes aquestes lesions que hem anat descrivint. Vale? I aquí igual, aquesta afectació de l'ungla i traquioníquia pot precedir, pot coincidir o fins i tot de persistir després de la recuperació d'una alopècia areata. Altres malalties inflamatòries, com la pityriasi rubra pilaris, pot donar alteracions que a vegades són difícils de diferenciar de la psoriasi o de l'onicomicosi. Bueno, ja estem acabant. Ara parlarem una mica de tumors, i per això us he posat aquest alien que surt de sota d'aquesta ungla per explicar-vos un dels tumors més freqüents que hi ha aquí. Un és l'exostosi subungueal, que és aquesta tumoració òssia que la toqueu i és ferma i dura, que surt normalment de sota l'ungla i que l'aixeca, i que el veureu pràcticament sempre, doncs això, la flange distal. Es pot ulcerar o més sovint convertir-se en una lesió hiperqueratòsica. Sovint és després de politraumatismes i que ja sabeu que el diagnòstic és clínic i si ho voleu confirmar és fer una radiografia que demostrarà la lesió. Aquest és un pacient meu de fa uns anys que senzillament, fixeu-vos, ell deixava créixer l'ungla perquè protegia això que estava sortint aquí. I senzillament li van fer una radiografia i el que veieu és això, era un exostosi subungueal. El vam enviar al cirurgià infantil, ho va treure i doncs vam solucionar el problema d'aquest tumor. L'altre tumor per excel·lència és el granuloma piogen, que ja sabeu que no és ni un granuloma ni un piogen, és senzillament una lesió hiperplàsica, és una forma de mangioma i que el trobareu sempre amb aquesta pàpula, a vegades de tipus pòlip d'aspecte vascular i que té la particularitat d'un ràpid creixement i d'un sagnat fàcil, com aquest cas de la rosa de Vernel Dermapixel, doncs que ens descriu un de característic que es va iniciar al cap d'un mes després d'arrossegar-se els repelons. El tractament més fàcil és el cirurgià, i si és un bon cirurgià doncs fa un afaitat de la lesió i una mica d'electrocautari. Es pot fer també cirurgia. Podem provar el timoftol, que són gotes d'aquest beta-2, doncs per fer dos cops al dia. Hi ha treballs que diuen que va bé, jo ho he provat, amb un em va anar molt bé i amb l'altre me'l va fer sagnar de seguida. També es pot fer imiquimod, es pot fer propanol al tòpic, inclús es podria fer propanolol com ho fem en els hemangiomes. Però si és petit i teniu a mà un bon cirurgià, el més fàcil és enviar-li i que faci una escissió o un afaitat. Sí que hi ha tumors que pertanyen a malalties greus, com els tumors de Koenen o fibromes ungueals, que són típics de l'esclerosi tuberosa, i recordeu que més de 2 és un criteri major de diagnòstic d'esclerosi tuberosa. Apareixen tard, apareixen a partir de l'adolescència i els veureu doncs, que surten dels plecs de l'ungla. I el que a vegades ens assusta més és aquest nevus que surt de la matriu ungueal i que el veureu com aquesta banda pigmentada longitudinal que comença per aquí és bastant lent. Això en el fons l'únic que és un nevus melanocític de la matriu, que és molt més freqüent en el dit de les mans. Ho veureu que el color varia, des d'una coloració marró clar, més fosca, fins i tot a negre, que ens pot assustar molt.
I ens pot assustar perquè en l'adult hi ha un signe molt important que ens permet diagnosticar un melanoma en aquesta zona, que és el signe de Hutchinson, que és pigmentació a nivell de la cutícula. I fixeu-vos-hi bé amb la imatge, aquí està pigmentada la cutícula. I en canvi aquí, que és el típic dels nens que tenen un nevus melanocític subungueal, no està pigmentada la cutícula, sinó que el que veiem és que és transparent i veiem el nevus que hi ha a sota. Això no és un autèntic signe de Hutchinson i no és un signe de melanoma. Quan heu de sospitar un melanoma? Un melanoma, tant aquí com a qualsevol part del cos, heu de pensar-hi sempre quan hi ha una lesió cutània amb un ràpid creixement que s'enfosqueix, que canvia, però sobretot que té un inici brusc, pràcticament que surt de nou i molt progressiu. Si no és així, el que fem és un control fotogràfic i dermatoscòpic doncs de forma periòdica d'anar mirant i controlant. És una tonteria només, però recordar doncs, que a part d'això ho heu de diferenciar de la pigmentació racial típica dels pacients de coloració fosca. I ja per últim anem a les alteracions congènites, que són les més rares, excepte la primera, que és relativament freqüent. Les altres són molt rares i que passarem una mica per sobre. La que sí heu de conèixer, perquè es confon amb moltes altres patologies, és el mal alineament de l'ungle del primer dit del dit gros. I senzillament és una desviació lateral de l'eix longitudinal de l'ungle respecte a la falange. Això és l'eix normal de l'ungle i la falange i fixeu-vos aquí, és aquest falange i aquest dit que se'n van i que fan que agafi aquesta desviació. Això és, ja us he dit, és una patologia o una manifestació relativament freqüent, afecta l'1 o el 2% dels nens i sol estar present al néixer o al cap de poc. Però moltes vegades no el diagnostiquem fins a vegades fins a l'adolescència. Pot ser bilateral o unilateral. La ungla acaba agafant una distribució triangular i depenent de la gravetat tindreu tota una sèrie de canvis a nivell de l'ungla, des de solcs transversals fins a hemorràgies o fins i tot a la ungla encarnada, i és una de les causes més importants. Aquest és un adolescent que me'l van enviar per una onicomicosis persistent i venia doncs, amb una complicació ja d'ungla encarnada i si us hi fixeu aquestes ungles totalment distròfiques i si us hi fixeu és aquest desviament lateral del dit del peu. La majoria solen resoldre espontàniament, però si és molt intens hi ha una tècnica quirúrgica que jo desconec si els nostres cirurgians infantils la dominen, que és un reposicionament de tot l'aparell ungueal i que intenten posar al seu lloc. Una altra alteració congènita és el pols en raqueta, que pot ser asimptomàtic totalment i ser una troballa casual, pot ser una troballa autosòmica dominant o pot formar part de diferents síndromes i el més freqüent de tots és el de Rubinstein-Tibi. Senzillament és un tancament precoç de la línia epifisària del polze, dels polzes. I, en canvi, hi ha un creixement periòstic lateral que dona aspecte a aquesta ungla amb creixement lateral i no distal. I, senzillament, això dona lloc a que la ungla doncs, també sigui una curta i ampla. Habitualment és simètric i veieu això la diferència entre dos dits. El síndrome d'ungla ròtula és un trastorn autosòmic dominant amb una mutació d'un gen i que en el 98% dels casos, tot i sent una patologia que pot ser molt greu, la podem diagnosticar a través de les ungles. La particularitat i un signe quasi patognomònic és aquesta lúnula, i fixeu-vos que és en forma de triangle, i pot tenir un 98% d'aquestes lesions i que anirien un altre cop des de l'absència de les ungles, ungles petites, solcs, etc. L'altre és l'absència de ròtula o unes exostosis a les crestes ilíaques, que és patognomònic. Va associat també a nefropatia, però que realment la podem diagnosticar per les ungles i per l'absència de ròtula. La paquioníquia congènita, això és poc freqüent, però és més freqüent que aquestes, és una autosòmica dominant i, sobretot, veureu que des de petits tenen una coloració groguenca seguida d'una alteració d'unes ungles que acaben doncs, molt recargolades, inclús a vegades fent onicomisis. Fixeu-vos, és això. I segur que tots heu vist en algun lactant aquesta malaltia i que amb el temps a vegades acaba millorant.
el problema de la paquioniquia és que a vegades s'afecten altres coses i la més freqüent és la queratodermia palmoplantar, que comença a la infància i és progressiva i que amb l'edat es torna dolorosa i molt rebel. També pot fer a nivell de la mucosa i que això moltes vegades es confon en candidiasi rebel al tractament. Si teniu unes lesions a la mucosa bucal resistents que no se'n van amb el rascant una mica i que heu fet tractament i inclús heu fet cultiu per càndides i no us en sortiu, mireu les ungles, aviam si és que té una altra sumbial o fins i tot si té una queratodèrmia. Una altra és la paquioníquia, és la paquioníquia congènita, que en el 75% dels casos hi ha un engruixament unguial abans dels 5 anys i a partir dels 10 anys ja ve el dolor a la deambulació. I per últim tenim la disqueratosis congènita, que encara és més rar i que us l'explico ben bé per sobre perquè trobaríem distròfia unguial molt inicial junt a alteracions d'aspecte reticulat de la pell i després alteracions també les mucoses i afectació sistèmica en forma d'insuficiència medular. Com veieu, aquí seria l'alteració de les ungles, les alteracions patrons reticular i de les ungles i l'afectació més important de la ungla amb divendres, dia 13 de febrer. I moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, és el moment. Molt bé, moltes gràcies, molt interessant. Si algú vol fer alguna pregunta o escriure-la al xat, si... així ho podem veure. Ah, espera't. Perfecte. Ara, Sí? Respecte a la onicofàgia, sí? Saps algun sistema eficaç? Per evitar? Impossible. Impossible. Venen substàncies irritants, hi ha gent que els frega amb all, els emboliquen, s'acostumen a mossegar el que poses a sobre i la veritat és temps, paciència, i temps, res, és que no hi ha res. Hi ha gent que les pinta amb pintungles transparent, amb cetona, ja t'ho dic, amb all, he vist fregar amb all, i sí, sí. No n'hi ha cap, no n'hi ha cap. Per mi, Sí, sí, ja m'he imaginat. Moltes gràcies. Bueno, tothom t'apunta que moltes gràcies i que molt interessant. No? Molt bé. No sé si us he cansat, no. Però era intentar fer un repàs de tot el que ens podem trobar a les ungles i hi ha coses que ho veureu el dia a dia i a partir d'ara, moltes, sobretot d'aquestes petites variants, ho diagnosticareu. I l'altre, sapigué que les malalties més habituals a pediatria, com és la dermatitis atòpica, ens pot donar problemes a les ungles i que a vegades poden ser importants. Mira, hi ha una pregunta aquí de la doctora Caubet. Sí. La llegeixes, que el tractament de la ungla encarnata crònica i rebel a altres tractaments, si algun cop es tracta també amb infiltració de cortis i mepivacaïna. Sí, jo no ho he fet. És a dir, jo quan arribo a aquesta situació tinc cirurgia infantil que ve poquet però en ve i ho fan ells. Sé que hi ha casos que ho fan, jo la veritat és que no he arribat mai en aquesta situació. Però sí que he llegit articles que ho fan i el corti a dintre i, a més, amb pomada antibiòtica. Però jo no ho he fet i no diria mentida. I us animo a que si en teniu alguna d'aquestes, proveu el taping, perquè la veritat és que és agraït. És agraït. Si la família compleix i els ensenyeu, la veritat és que és molt agraït. Desapareix el dolor molt ràpidament, és cançoner perquè s'ha de fer durant temps, i a vegades quan empitjoren tornar a fer, però com que és un sistema que no fa mal, és molt agraït. Sí,
Sí, el francès. Sí, el tractament de l'hematoma subungueal sobreinfectat. Ah, clar. El subungueoma ja sobreinfectat, ja punxal, ja no ens estalviaria gaire, perquè diguéssim, el punxar al llit ungueal va molt bé a la forma aguda o realment ben bé a l'inici. La sobreinfectada jo tractaria amb antibiòtic sistèmic i esperar. Segurament caurà la ungla i si no ha danyat a la matriu acabarà sortint. Però normalment, clar, no s'infectarà el primer dia, sinó que tardarà 2 o 3 dies i ja sabeu que punxar un llit ungueal per desbridar un hematoma, si tardeu gaire, ja no és eficient. Molt bé. Moltes gràcies. Si no hi ha cap més pregunta... Molt bé, perfecte. Doncs fins a la propera i que la propera pugui ser presencial. Sí. És una mica avorrit així. Sí. Perfecte. Molt bé. Perfecte. Que vagi molt bé. Apa-li. Adéu.